El conseller d'Educació, Formació i Ocupació, José Ciscar, ha visitat Aielo de Malferit amb motiu dels actes commemoratius del 25 aniversari de la cooperativa de vidres Sant Miguel, empresa creada en 1986 que compta en l'actualitat amb una plantilla de 270 treballadors. Ciscar ha reivindicat la importància d'impulsar el cooperativisme com a fórmula vàlida tant per atendre situacions de crisi com per a emprendre noves iniciatives empresarials i crear ocupació estable. Ha volgut visitar la cooperativa Vidrio Sant Miguel per posar en rellevància a un fet que per a nosaltres és molt important en uns moments de crisi, que són les empreses del món del cooperativisme i de l'economia social. Aquestes empreses són unes empreses molt sòlides que tenen molta implantació en el territori, que tenen un origen valencià en quasi tots els nostres municipis, que tenen una ocupació que és estable i que és de qualitat i sobretot perquè per a eixir de la crisi necessitem iniciatives emprenedores com la que aquí hem vist avui en el municipi d'Aielo. El conseller ha visitat les instal·lacions de l'empresa acompanyat dels directius de l'empresa on ha pogut conèixer el sistema de treball que utilitzen per realitzar la producció que majoritàriament es porten a l'estranger. L'alcalde d'Aielo de Malferit, José Luis Juan Pinter, i el president de la Mancomunitat, Filiberto Tortosa, han acompanyat també a Ciscar, qui ha declarat que es va engegar, en col·laboració amb la Conselleria d'Economia, Indústria i Comerç, el Pla Valencià de l'Emprenedor, dotat amb una inversió de 70 milions d'euros i que beneficiarà a més de 12.000 emprenedors. Perquè és una manera molt sòlida de poder eixir de la crisi. Els treballadors que vulguin fer-se endavant van a tindre el recolzament de la Generalitat Valenciana per a muntar la seva pròpia empresa, la seva cooperativa, la seva societat laboral i, com vos dia, pensem que és una manera més de poder tindre creixement econòmic i tenint creixement econòmic tenim més empreses i si tenim més empreses tenim més ocupació. El Pla Valencià de l'Emprenedor contempla mesures de foment, regulació i impuls de nous projectes i recolza amb ajudes a fons perdut els projectes emprenedors més viables per afavorir l'accés al finançament i el desenvolupament de factors de competitivitat.